A tot el ventall d'actes i celebracions que acull Balaguer amb motiu de les festes del Sant Crist s'hi ha afegit aquest dissabte la inauguració del costumari balaguerí. Es tracta d'una àmplia mostra que recull les festes, les tradicions i el folklore més rellevants de la història recent de la capital de la Noguera. El costumari balaguerí és un recorregut per tots els àmbits festius de la ciutat durant l'any, des de començant per Sant Antoni fins a acabar el cicle nadalenc, passant per Sant Joan, per Sant Jaume, Carnestoltes i tot l'àmbit de la festa major. És un homenatge a les festes, però també a totes aquelles entitats que les fan possible, des de les colles geganteres, al grup de diables, els bastoners, és a dir, totes aquelles associacions, la confraria de Sant Antoni, que fan possible que aquest calendari festiu sigui realitzable al cap de l'any. A l'exposició s'hi reivindica que Balaguer és una ciutat viscuda. La festa major, la Pasqua, les caramelles, els fanalets de Sant Jaume, les ofrenes florals, els diables i moltes altres tradicions i entitats hi són representades gràficament i de forma escrita. Tot això ha estat gràcies a la recerca científica de Joan Amades i Joan Tomàs i també a una gran quantitat de textos periodístics generats al llarg del temps. En presentar-la per la festa major vam creure que era el més idoni i és, ja et dic, és la casa de la festa, vull dir, és una exposició amb molt de color, amb molta activitat i per tant jo crec que és una exposició per grans i petits, molt didàctica i que agradarà. La mostra s'ha estrenat avui, dia 12 de novembre, i estarà oberta al públic fins al 26 de febrer del 2023.